Fins ara aquest servei només l'han ofert alguns ajuntaments, d'altres, en canvi, en tenien però el van treure, com és el cas de Barcelona, on no n'hi ha ara mateix. Per això la Generalitat ha obert un registre que serà l'únic per a tota Catalunya. Aquest matí ja s'hi ha inscrit la primera parella, que acaben de ser pares d'un nen. S'hi han registrat de forma gratuïta i això els facilitarà, per exemple, accedir a la pensió de viduïtat. Per cobrar aquesta pensió cal acreditar un mínim de 5 anys de convivència en parella i que en el moment de la defunció faci almenys 2 anys de la inscripció en un registre. L'acte d'avui, doncs, els facilitarà que la puguin cobrar i també els equipara els drets en relació amb els fills, com si estiguessin casats. Haver tingut una criatura, tot, diuen, no sé, t'has de casar per si mai un falla, no sé, no sé quantos, però, bueno, com que ha sortit el registre de parelles de fet, que en aquest cas, si mai falla un ja tens els mateixos drets, doncs hem decidit fer-ho així. No sé si mai ens casarem o no, però de moment tenim un pas fet.